La nostra convidada d'avui és una directora creativa de projectes socials i ja fa anys que porta un dels centres de FAGA, una associació que dona suport als malalts d'Alzheimer i a les seves famílies. La seva experiència en aquesta entitat pot oferir-nos una visió molt interessant per entendre com funcionen les malalties neurodegeneratives i saber així com tractar amb els nostres familiars que desgraciadament poden patir-ne alguna. Benvinguts a Talents de Barcelona amb la Mary Milian. Talents de Barcelona, amb Jaume Ibars i Maria Dunyó. Cada cop em queda millor, això. Has vist? I el uau cada vegada el clau més. Perfecte. Com estàs, Mary? Bé, molt bé. Sí? Sí, divertida aquí, no vosaltres, no? Perfecte. Nosaltres estem molt contents de que siguis aquí, ja que només a Catalunya tenim més de 100.000 famílies que tenen un membre dins seu que pateix alguna demència i 7 de cada 10 persones aquesta malaltia és l'Alzheimer. I tant per això que valorem moltíssim i considerem un talent que hagis vingut aquí, que t'hagi dedicat tants anys i continuïs fent-ho a oferir una millor vida als que estan directament o indirectament afectats per aquesta causa de la demència. I és per aquesta raó que per primer que volíem és que et fessin una petita presentació teva i que ens expliquessis com vas arribar a FAGA i què és el que et va motivar a col·laborar per aquest centre. Molt bé. Doncs, mira, jo com a estudis tinc estudis en logopèdia i en psicopedagogia. Fa 23 anys, més o menys, vaig entregar un projecte amb uns coneguts que iniciaven una entitat que es deia FAGA. Vam iniciar els vaig presentar un projecte en el que es treballava dins dels domicilis fent estimulació a nivell lingüístic. Era logopeda, llavors a nivell lingüístic. Va començar a funcionar força bé, treballava de forma conjunta amb una psicòloga i una treballadora social i a partir d'aquí vam escoltar les necessitats d'aquestes famílies i a poc doncs vam anar creant diferents projectes. I ara mateix soc la directora social, m'encarrego de crear projectes i tinc al voltant un equip format de grans professionals especialitzats en les demències i en l'atenció a persones amb demències i a les seves famílies i ells són els que les executen. Està molt bé això. Faig un parèntesi abans de començar a introduir el tema. Em fa gràcia el que hagis estudiat logopèdia, més que res perquè la figura de logopeda va ser clau per mi, sobretot quan començava amb el tema del doblatge. Jo estava ple de nòduls i hi havia com paraules que em costava molt dir i recordo les sessions de logopèdia que eren molt divertides i a través de jocs doncs anava com millorant bastant i era una mica sessions quasi de psicologia també amb la logopeda. I a més també el que em fa gràcia és que has estudiat logopèdia, no? Però ara mateix treballes d'una altra cosa i aquí a Talents de Barcelona justament hem tingut molts convidats. L'últim, el Jordi Ríos, per exemple, va estudiar disseny gràfic i és un gran actor. Hem tingut a molta gent que està treballant de coses que no va estudiar, no? El Gerard Homs, per exemple, va estudiar dret i es dedica a ser director de cine. Vull dir, tenim molts perfils, així que, bueno, un aplaudiment pels bons logopedes com tu. I el que veiem és que tants talents com tu... L'aplaudiment. Vale. El que veiem és que tants talents tenen en comú que gairebé tenen moltes coses que els desperten curiositat i tu també vas tenir aquesta sensació a l'hora de posar-te a logopèdia, però t'imaginaves realment, com està dient el Jaume, acabar treballant d'això? O ho vas fer simplement perquè t'agradava i en realitat sabies que et dedicaries a una altra cosa? Realment, durant l'inici i després de sortir de la universitat sí que vaig fer de logopeda com a tal. I ho vaig començar a compaginar, era una logopeda autònoma, en aquell moment tenia el meu despatxet amb un centre mèdic i em vaig especialitzar moltíssim amb nens, treballant el seu llenguatge, la seva comunicació, sobretot eren nens amb algun tipus de discapacitat i a poc em vaig especialitzar més encara amb nens amb autisme.
en aquell moment eren autisme, ara és TEA, Asperger, vale? O sigui, hem anat fent camí. Sí. A poc, com que vaig presentar el projecte també a FAGA, em va anar motivant, em va anar captivant i per motivacions. Això està molt bé. I llavors vaig anar baixant ritme a nivell d'atenció directa amb els infants i a poc vaig anar agafant força amb les persones grans, demenciades, les seves famílies i després amb la direcció, que m'apassiona. Crear m'apassiona i és posar-me un repte davant i anar a buscar-lo i formar, buscar la forma perquè tot tingui una sortida, crec que és ideal. I quan després aconsegueixes els objectius i els resultats, és ideal. I aquí ho estem fent, ho estem aconseguint. Està molt bé que o sigui, que al llarg de la teva carrera has tingut com coses diferents que t'han anat despertant curiositat. Creus que, no sé si creus que hi ha més coses per un futur que et despertin curiositat o creus que ara mateix estàs en un moment on t'hi vols quedar per sempre? Ara mateix estic molt còmoda. Estic còmoda perquè FAGA no para de créixer. Vale? Desgraciadament, és veritat, o sigui, cada vegada hi ha més persones diagnosticades, cada vegada hi ha més persones afectades d'una forma directa o indirecta perquè les seves famílies, no és només la persona diagnosticada, és tot el seu entorn. Nosaltres contem que d'una persona diagnosticada, almenys 3 de la seva família, del seu entorn, són afectats directes. A partir d'aquí hi ha famílies molt més implicades, altres que menys, cuidadors no professionals que també hi són. Llavors, m'apassiona la meva feina, però sí que és veritat que no només estic fent això. Durant molt de temps vaig deixar l'atenció directa a infants i des de fa 2 anys aproximadament m'han donat l'oportunitat també de poder mostrar i créixer també en el món de l'esport, de la inclusió de nens amb algun tipus de dificultat, perquè practiquin, en aquest cas, futbol sala. I ara mateix estic compaginant totes dues aficions per mi, perquè són hobbies al final. Sí, d'això ara després en parlarem. En un moment parlarem de la teva intensitat en el món de l'esport, però també teníem entès que el naixement del teu segon fill va esdevindre un moment clau per fer un canvi de xip i a partir d'aquí et vas voler enfocar en ajudar a endarrerir la malaltia el màxim possible. No sé si ens podries explicar alguna cosa més sobre això. El per què? Com el que tu vulguis explicar. La meva filla, tinc una filla més gran i la veritat és que jo vaig portar molt bé tot el tema de l'embaràs, del naixement de la nena, i tot molt bé, no em va afectar. Després, amb l'embaràs del meu segon fill, que s'aporten només 2 anys, vull dir, no va haver molt de temps entremig. Sí que és veritat que vaig començar a viure l'atenció directa d'una forma... no sé, no us puc dir el que em va passar de forma interna. Algo per dins es va moure, no? Algo per dins es va moure que em va dir que m'havia d'enfocar més cap a l'altra banda i dedicar-me també a ser mare dels meus infants. I el problema segurament és perquè em posava massa amb els temes. Llavors, va ser això que em va decidir que havia de créixer a FAGA i no tant a l'altra banda. Com has dit abans, per cada persona que té alguna malaltia neurodegenerativa, aproximadament hi ha com 3 que estan afectades. És per això, primer de tot, que hem convidat a la Mary, perquè a dia d'avui gent de la nostra edat i gent més gran o bé té un avi o una àvia o un pare o una mare, un tieta, que malauradament pateix alguna d'aquestes malalties. Com has dit abans, també, FAGA és un centre que està creixent molt
I és per això que el que et volia preguntar és, des de que vas entrar, quins avenços heu anat descobrint per tractar aquesta malaltia? Perquè ara fa poc heu ampliat el centre, heu creat una sala per fer activitats físiques. Bueno, ara m'ho explicaràs, perquè heu descobert que va bé per establir connexions neuronals. Sí. El que us comentava a l'inici, hem anat creixent a mesura que els propis socis, perquè com a associació tenim socis que són les famílies, ens anaven mostrant les seves necessitats. Llavors, des del no tenim un espai físic on fer res, vam crear un centre, un primer centre, ara mateix en tenim 2, al mateix Gavà. Després no teníem atenció domiciliària com a tal a nivell assistencial, ara també tenim, des de fa 10 anys ja, i aquests són com els grans pilars, perquè sí que és veritat que nosaltres també atenem a les famílies, lògicament, és la nostra essència, el nostre tarannà. Llavors, d'aquests grans pilars anem creant projectes. I sí, l'últim projecte que hem creat, l'últim programa creat i que estem encantats amb ells és el fet de crear un gimnàs on no es treballa la mobilitat, que tots els espais de gent gran es treballa bàsicament la mobilitat. Nosaltres treballem mobilitat, però no només això. Treballem la força, els hauríeu de veure agafant peses i fent press banca, per exemple. O sigui, els hauríeu de veure com ho fan. Treballem també l'equilibri, i els ensenyem a utilitzar... els ensenyem en base a aquest programa, els ajudem a que ells puguin utilitzar aquesta força que agafen per anar a comprar i saber compensar els pesos, per exemple, per aixecar-se del llit i que el seu cuidador principal no hagi de fer tanta força. Llavors, els preparem. Aquí tenim un readaptador físic que porta endavant el programa, és l'Iker, i després tenim el Javi, que està amb ell i que l'ajuda, que són els 2 professionals que tiren endavant el programa, que sabem que això ajuda a que, primer, la seva autoestima augmenti, que millori la qualitat de vida de l'entorn familiar també, i que, a més, veiem que les connexions neuronals, després de fer aquest exercici, funcionen millor i que l'estimulació cognitiva que realitzem després d'una forma més tradicional, amb paper i llapis o amb una televisió interactiva, després dona un resultat diferent abans d'haver fet aquest exercici. És molt interessant i molt important. No sabia que en aquest sentit també poden, evidentment, millorar la qualitat de vida, com per exemple m'ha cridat l'atenció això que has dit de, per exemple, al supermercat i poder agafar les bosses, i és una sensació d'autonomia que efectivament pot pujar moltíssim l'autoestima a una persona que potser li costa molt més fer la seva vida. I sabem que, a part d'aquesta formació i aquests exercicis tant neuronals com físics, també al centre prepareu per les dates i els esdeveniments importants espectacles amb els usuaris i les famílies. Feu obres de teatre, canteu, balleu, múltiples coreografies. Ens pots explicar alguna cosa més sobre això? Una vegada a l'any fem un festival. Participen els usuaris del centre, com a tal, i els professionals del centre. Fem festivals que, fa força anys. El més recordat, el que més ha quedat dins de tots, ha estat vam fer la gala OT vam tenir una Xenoa, un Bisbal, un Bustamante... Sí, jo vaig veure el decorat, estava molt bé el decorat. A més, el decorat se'l munten ells, o sigui, amb dibuixos... Ho fan tot ells. Clar, durant 6 o 7 mesos estem preparant aquest festival en tots els àmbits. Les manualitats estan dedicades al festival, la musicoteràpia que fem va dedicada aquí, tota la part de psicomotricitat més grupal, que també realitzem, són les coreos, memòria de cançons. Al final surten uns espectacles d'hora i mitja que, si penseu en persones que tenen un diagnòstic de demència o d'Alzheimer, sortir una hora i mitja en un escenari, 70 persones, perquè tenim uns 70 usuaris,
organitzar això, vosaltres que sou de l'àmbit, vale? Sí, total. Vale? I nosaltres que no ho som, vale? Surten uns espectacles magnífics. Omplir un teatre amb 500 persones per nosaltres és brutal. Per vosaltres i per qualsevol actor, podeu estar orgullosíssims, la veritat, és molt admirable. Jo el que anava a dir és, per BTV vam fer un reportatge a Faga, al vostre centre, i vaig anar jo a gravar i vam veure com assajàveu, i havies de veure no sé, l'emoció que tenien els mateixos avis, estaven feliços, s'estaven rient, s'ho estaven passant bé, mentre ballaven, cantaven. Fèieu com 4 coreografies diferents que dic, és que no me la memoritzo jo. O sigui, unides. Clar, fem blocs de cançons. O sigui, cançons unides, o sigui, amb coreografies que, òbviament, no són complicades, però de memoritzar sí. Vull dir, per mi era... I s'ho sabien tot, i té molt de mèrit. Has dit que això ho fèieu com durant 6-7 mesos. 6-7 mesos. Durant aquests 6-7 mesos i també durant la resta de l'any, quina rutina té un usuari del vostre centre? Vale. En què consisteix, des de que arriba fins que se'n va? Tenim usuaris que venen al matí i altres usuaris que venen per la tarda, però es copia la rutina, vale? Perquè la creació de rutina és bàsica per ells. Arriben, fan un treball mínim més individual, de fitxes, vale? Després treballem de forma grupal una capacitat cognitiva, parem, esmorzem o berenem, vale? Depèn. I després ve l'altra part més física i sensorial. Llavors, tenim cada dia sessions grupals d'activitat física, creades pels adaptadors físics, dinàmiques, vale? Després fem l'activitat més sensorial, musicoteràpia, manualitats. Tenim un professor de salsa que s'ha especialitzat, gràcies a treballar amb nosaltres, s'ha especialitzat en gent gran i en gent amb demència, i ve cada setmana a ballar salsa. Que divertit! I llavors ells, sí, perquè nosaltres, ara que dius això de divertit, és que creiem que sí, la malaltia, doncs a qui li toca, la veritat, no està bé. Hi ha maneres de portar-la, no? Però és que ells han de ser feliços fins a l'últim dia, i tu com a cuidador, mentre els veus així, també estàs bé. Saps que el deixes en bones mans. Tenim usuaris aquí que fa més de 11 anys que venen amb nosaltres, i això vol dir que durant més de 11 anys hem endarrerit que aquesta persona vagi a un centre més assistencial, en una residència, o que estigui a casa sense fer res. Estem fent una gran feina. Som innovadors, ens agraden els reptes, i ara sí que poso tot el meu equip, perquè no només sóc jo, ells em segueixen, per tant, són com jo, i tirem endavant amb persones que quan reben el diagnòstic pensen que tot s'ha acabat. I no és veritat, no s'ha acabat tot. Tenim molt a fer encara. Jo et vull fer una pregunta ja de manera més personal. A tu, com a treballadora al centre, tenint contacte tan directe amb gent amb demència, com t'afecta en el teu dia a dia? No ja no de nivell laboral, sinó a nivell personal, no sé si voldràs explicar-ho, però clar, evidentment són persones, tot i que estan en un procés i mostren millores, sempre pot haver-hi dificultats perquè és una malaltia molt complicada. Com ho portes tu, el fet de tenir contacte directe? Jo personalment no treballo directament amb ells, no els hi faig cap tipus d'activitat directament. Les preparo, les organitzo. Ara amb nosaltres tenim una psicòloga que és la que prepara tots els tallers. Però sí que és veritat que m'agrada passar diàriament, saludar, veure. Com m'afecta? Clar, empatitzes, però també ens passa una cosa, que normalitzem el que no és normal. Què vull dir que normalitzem? Que ho normalitzem tot, que no veiem on està la normalitat i la demència en alguns moments. Pensa que nosaltres estan classificats en 5 grups, treballem amb 5 grups diferenciats, i les persones del grup 1 són persones que porten una vida completament normal, que van a buscar els nets a l'escola, que porten la seva casa, que viuen sols, i a partir d'aquí anem veient una degeneració.
tu te'ls estimes. Formen part de la teva família, també. Pots desenvolupar una mica el tema de grups? Em sembla interessant. Sí, nosaltres fem una primera valoració, la fa la psicòloga, és la valoració neuropsicològica. A partir d'aquí mirem totes les capacitats, o sigui, ens és molt important que ens vinguin amb una valoració feta pel neuròleg, lògicament, hem de tenir un diagnòstic, però nosaltres anem més enllà. Aquesta valoració de la psicòloga el que ens diu és fins a on podem treballar amb cadascun, en cada una de les capacitats cognitives que hi tenim. Preparem el seu perfil individual i a partir d'aquí plantegem objectius. Depenent d'aquest perfil, el posarem a la persona amb el grup 1, 2, 3, 4 o 5. I aquesta primera part que us deia de treball més individual i treball cognitiu grupal, ho fan separats en espais, perquè treballen entre iguals. I ara que comentaves sobre la figura de psicòloga, un dels seus rols, a part de fer aquesta valoració i aquest perfil individual de cada usuari, també s'encarrega d'anar trucant a les famílies per atendre les necessitats i preocupacions de cadascuna, no? De fer el seguiment, fa el seguiment de totes les famílies, a més fa sessions individuals a nivell més emocional, de teràpia, amb les famílies que així ho necessiten. I després ella té un programa molt xulo de formació i d'informació a persones familiars, cuidadores, on venen experts i van explicant tot el seu àmbit, com autocuidar-se, perdoneu. El treball de l'autocura, la importància que té, perquè si tu no estàs bé no podràs cuidar a la persona que està diagnosticada. I recordes alguna anècdota en aquestes circumstàncies que t'hagi marcat fent la teva feina? O sigui, alguna anècdota que t'hagi fet sentir d'alguna manera, una cosa que ja t'assegurem, que és que estàs treballant per ajudar i formar part de la societat de manera activa i boníssima. No sé si en quin moment t'has sentit com realitzada, per exemple. Aquesta sensació de justificar, de dir, estic on he d'estar. Sí. La veritat és que, segons les famílies amb les que tractes o quan un cas és molt complicat, hem tingut casos molt complicats, molt, en el que realment hi ha problemes econòmics també, que no saps cap a on tirar, i en el moment en què tractes de forma tan integral amb aquella família, no només la persona diagnosticada, sinó amb aquella família, tu et sents ple. Dius, bueno, això funciona. Lògicament, després d'una caminada de les que fem, que venen més de 1.000 persones, després de qualsevol festival, quan tothom et felicita, quan veus aquelles emocions, quan escoltes una cançó i plores, perquè els veus allí i dius, mare meva, ploro d'emoció. Clar que sí, jo no vull moure'm d'aquí, no? És el meu lloc. A més, és que és com el meu tercer fill, gairebé, perquè és com... Fa tants anys que hi soc. Clar. Ara parlaves de que hi ha hagut moments durs, com problemes econòmics. Sempre que tinc l'oportunitat sempre que tenim l'oportunitat de tenir algú que gestiona una empresa o una entitat, com va ser el cas del Marco, a mi m'agradaria saber, en el cas del virus de la Covid, en el cas del confinament, tinc entès que el vostre centre va tenir complicacions. Com us en veuen sortir? El nostre centre, com qualsevol centre de persones grans, va ser un dels més afectats. És cert que els nostres no dormen allí, lògicament. És un centre terapèutic, venen unes hores, com us deia, i marxen. I el que va passar és que la Generalitat, l'ordre va ser un tancament total, tothom a casa. Llavors nosaltres vam tenir el centre més de 3 mesos tancats, vam intentar reubicar cap al SAT, cap al Servei d'Atenció Domiciliària, però van passar moments molt crítics. Sí que és veritat que mesos abans havia entrat a gestionar amb nosaltres la part més econòmica una altra figura que no existia en aquell moment i que gràcies a la feina que hi va realitzar i que conjuntament amb la feina social que es realitzava, ara existim, si no, no hauríem existit. I sort que existiu. Aquesta figura de la que estem parlant ara és el Juanjo Capdevila, i com el tenim per aquí darrere, Juanjo,
podries entrar un moment a l'estudi, sisplau? Ara mentre... A dir hola Sí, sí. i explicar-nos alguna coseta. Exacte. Buah, i li fiquen amb música i tot, Has Em vist? resistiré, Entrada triomfal. Em Crec resistiré. que no s'esperava que S'està potser ficant està guapo, s'està maleint. ficant guapo. Vols que et maquillem també, Juanjo? Benvingut! Pots... Molt bé. A veure que l'àudio no crec que et pilli ara. Seu per aquí. Fiques els cascos també. Seu aquí, posa't còmode, que estàs benvingut. Aplaudiment. Clar, un tema que hem parlat de... Abans d'acabar d'introduir el Juanjo, com estàs? Estàs bé? Bé. Tot bé? Perfecte. És, clar, una de les vostres feines has dit la importància de la rutina. Sí. Quan comença un confinament, veu seguir tenir contactes amb les famílies o aquesta rutina es va perdre i la veu haver de recuperar? Amb les famílies teníem més contacte que mai. Sí. Clar. Però les rutines de les persones diagnosticades van variar. No podien sortir, és que no podien sortir, no s'hi podia donar l'aire. Tenir una persona amb demència dins de casa tancada que no entén, perquè no ho entendrà, Clar. que és el que hi ha, és molt complicat. Clar. Durant l'època Covid va ser el moment en el que més contacte vam tenir amb les famílies, perquè era quan més ens necessitaven. I, bueno, has parlat de que una figura que us va salvar per superar el confinament de la Covid és el Juanjo Capdevila, que el tenim per aquí. Com va ser per tu l'entrada? Com es va ficar en contacte amb tu la Mary? Bueno, pues anecdòticament, al final els nostres fills anaven a un mateix col·legi, al Santo Ángel de Gavà, i bueno, ens coneixem d'allà, de la porta, d'anar a buscar nens, i bueno, un dia vaig aparèixer així, li vaig comentar, dic, escolta, si algun dia necessiteu algun voluntariat per poder ajudar-vos amb la gestió, jo em dedico a això, i vaig començar així fent un voluntariat, no sé si eren 2 hores al dia o alguna així, però que al final passaves 20, això és el voluntariat. I bueno, i a partir d'aquí la primera anècdota va ser molt bona, que em van fotre fora de la primera junta de Faga. És una anècdota molt divertida perquè al final, com deia abans la Mary, la tipologia d'entitat no creuen amb la gestió o no veuen la gestió com útil més enllà del que fan socialment. Amb la qual jo soc partidari o soc, diguéssim, la meva experiència em diu que o gestiones bé o la resta no pots portar a terme. Clar. Amb la qual em va passar això, jo vaig presentar una estructura de com hauria de ser aquella entitat i em van dir, venga, va, hasta luego, ja pots marxar. I em van fer fora. Molt bé. És literal. Bueno, Estem entrada parlant triomfal. Amb bona voluntat, em van dir, ell no ha d'estar aquí, no sé, el que ell explica ara no és el moment. O sigui, el fer fora, entre parèntesis, vull dir, no em van dir, venga, va, fora d'aquí. Et van convidar a marxar. Exacte, que no era útil en aquell moment pel tema de l'entitat. Tenim polèmica, no? Una mica, no? Barcelona tenim polèmica, De cop menys mal voleu que els tenim ara discutir? mateix en el plano, es veu el cara a cara, que teniu els dos. No, però... No, ella va patir perquè al final ella va intentar posar una nova figura perquè creia important aquella figura i li van dir, No. no. Recordem que estem parlant amb el Juanjo Capdevila, que és una persona que porta, bueno, ara mateix està a Faga, però també és president del club més gran de Catalunya, oi? Bueno, si no és el més gran, està allà amb volum de jugadors. Sí. Està allà i al mateix temps porta una empresa, la JC10, i per tant, experiència en té una estona. En què consisteix aquest programa i com al final vas acabar treballant després d'aquesta expulsió de Junta? Vull dir, com va passar tot? Com has arribat a aquest programa avui? Al final, Combat, al final és un tema de cabezoneria, vull dir, al final jo crec que aquesta entitat necessita això, sí. Mary en aquest cas creu o creia que sí, necessitàvem perquè veiem un creixement potencial de l'entitat, però l'havíem de, diguéssim, posar tot al seu lloc. Al final està molt bé créixer, però si no tens els peus a terra, estàs mort. I vaig insistir. O sigui, al final una política d'austeritat, en el sentit de hem d'estalviar d'aquí per poder invertir aquí, hem de fer això, hem de fer l'altre, personal, menys personal, més personal, que sigui rentable el que estem fent, i els números a data d'avui, doncs, crec, Mary, no sé si m'equivoco, tu sabràs, pots ficar el pam. Sí, no. Si ens equivoquem o no. Hem guanyat nosaltres. Bueno, està molt bé. I la Junta molt contenta, sí, la Junta està supercontenta amb nosaltres. Molt bé, sempre guanyen els bons, al final. Exacte. Abans la Mary ha explicat que, ara ho recuperem el tema, que també estàs treballant com a coach esportiva. Sí, també vaig començar de voluntària. Vas començar... I també et van fer fora de la Junta? També va fer
20 hores, que n'havies de fer 2... No la van fer fora, però he de dir alguna cosa, vale? Entrem en un altre combat, que és que la gent no hi creu en aquestes coses fins que la tens en allà i llavors insisteixen, però la gent no hi creu. Tot el que no sigui el món de l'esport, que sigui la pràctica mateixa de l'esport, no, el que l'envolta la gent no hi creu. Els propis entrenadors, propis directius, coordinadors, però bueno, a base també de picar pedra hem creat un superprograma i crec que la gent del club està hipercontenta amb la feina de Meri. I al final aquests premis es demostren perquè, com bé ha dit, porta un dels clubs, si no és el primer és el segon, més grans a tot Catalunya i gràcies a un programa d'inclusió que va fer la Meri pel club, tinc entès, heu tingut premis de la mateixa Federació Catalana de Futbol i també de los Derechos Humanos de Madrid, no és així? Sí, de l'Observatorio de Derechos Humanos d'Espanya, sí, el vam anar a recollir al Senado de Madrid. Va ser un premi, bueno, ens va vindre una mica... Al final, des de fora, tothom veu, però hi va haver-hi una persona molt implicada, que va voler saber més enllà del que fèiem al programa. La veritat és que és un programa molt ben estructurat i, amb perdó, molt ben parit, perquè l'objectiu és que tothom pugui fer l'esport amb igualtat de condicions que els altres. Si tu tens un problema, nosaltres t'ajudem a que t'incorporis amb nosaltres i puguis fer l'esport, que al final és el que vens a fer. No vens a ser campió. No. Nosaltres volem que faci l'esport amb total normalitat i hi ha famílies que, bueno, malauradament, quan el seu fill o filla té un problema, els hi costa obrir-se. I un dels primers passos que fa la Meri en aquest programa és que la família pugui obrir-se, explicar-te què et passa i amb què podem ajudar. Totalment. I bueno, doncs va tindre aquest premi, aquest reconeixement a nivell nacional, que per nosaltres va ser un toc. Anar allà al Senado a buscar un premi, doncs bueno, reconeixement molt merescut, perquè realment crec que tots els clubs i centres necessiten una figura com tu, Meri, una figura de coach i un sistema com el vostre, perquè haurien de comptar en aquest sentit, perquè com deies, moltes famílies donen per fet i normalitzen que simplement tenen un fill o filla despistat o que simplement tenen problemes de desenvolupament o agressivitat, etc. I potser és que tenen una dificultat que els impedeix desenvolupar-se com altres nens. Llavors, fins i tot és una manera més de segregació. El nen no entén què li està passant, els altres tampoc. Llavors, el fet de que existeixin, repeteixo, figures com aquestes també implica molt la inclusió dins de l'esport, que sempre és molt positiva per tothom. Penseu que no necessitem que aquest nen tingui una etiqueta. Correcte. Hi ha nens que són tímids, que qualsevol esport en equip no són capaços de realitzar-lo. També els ajudem a que puguin integrar-se, a que aprenguin a relacionar-se, ja no amb els seus iguals, sinó amb una figura que es converteix en el seu referent, perquè és l'entrenador o l'entrenadora. Realment, pels nens, sobretot els més petits, l'entrenador és Dios. No, tu pots explicar, Jaume, que jo he sigut el seu entrenador. Sí. Per mi Juanjo és Dios. Sí. Doncs jo felicito molt que estem aproximant aquesta mirada psicològica ara mateix, no només en l'esport, sinó també en escoles, tot i que hi hauria d'haver-hi, jo crec que fins i tot més. Segurament tu també ho penses. Més que res perquè anys enrere, no diré al segle XX, perquè si no ofendré la Núria Ferrer, i hi ha molts dels que estem aquí presents, el 50%, però sí que abans hi havia persones que, com deia la Maria, els etiquetaven com a despistats i potser el que tenia era una dificultat o un cert autisme o alguna cosa d'aquestes. O un TDAH, exacte. Un TDAH, sí, és que hi ha tantes coses. El que passa que a la meva època no es diagnosticava ningú, excepte aquell que realment tenia molts problemes molt visibles. Ara sí, ara es fa una tasca de diagnòstic molt important, però la realitat és que el diagnòstic va molt avançat, però la realitat de la inclusió a dia d'avui no va tan avançada com el tema salut. Vale? Llavors, hem de fer molta feina encara. Hi ha recursos? Bueno, n'hi haurien d'haver més. N'hi haurien d'haver més. Deixem-ho així. Sí. Bueno, i sobretot, més que recursos, és, per exemple, aquest programa, Meri el que fa és
formar aquells entrenadors perquè puguin tenir aquests recursos. Molt bé. Al final, si no podem trobar-ho a l'àmbit públic o per empreses privades, bueno, doncs tirem de la nostra psicopedagoga que tenim allà i els nostres entrenadors poden tenir aquelles eines, perquè recordem que el 70% són entrenadors entre 18 i 22, 23, 24 Que no anys. tenen eines, Encara no tenen encara. l'experiència, no tenen aquell tarannà d'un pare que pot tenir un fill que els hi pot... Bueno, i estem amb això, que crec que el programa està fent... Bueno, tot un èxit. Sí, una reflexió molt interessant i molt important que crec que pot fer reflexionar precisament a molta gent que es dediqui en aquest món, però ara ja ens allunyem una mica de la intensitat i de la diversitat també, perquè ara, per anar acabant, has de respondre a la pregunta del nostre anterior convidat, que va ser en Jordi Ríos, aviam què et va dir. I que la contesti el Juanjo, també. Ah, bueno, vale, va. Sí, que la responguin els dos. Què en penses de la ultradreta? Molt bé. Uau, molt bé. Molt bé. Recordava que havia dit això. Jo tampoc, no me'n recordava. Polèmic. Tenim més polèmica, Xavi. Què fem? Jo ho tinc clar, Ah, ho té clar, ho té clar. Comencem amb Juanjo. En la derecha. Jo per mi no hauria d'existir, els extremismes no existeixen i, bueno, i la seva política doncs jo crec que no és amb el meu tarannà i es poden fer millor les coses. Molt clar. Aplaudiment. Molt directe. Aplaudiment, Xavi. I a la nostra esquerra... Jo estic totalment d'acord estic totalment d'acord amb el Juanjo, però afegeixo que cal formar la generació que puja ara en la realitat, en la història més propera del nostre país, perquè realment siguin capaços de valorar tot el que s'ha aconseguit fins ara i de poder tenir un bon dret a decidir i a veure què és el que està bé, què és el que no, què podem perdre i què podem guanyar. Ara que comentaves com hem viscut l'evolució en el tema de diagnòstics, etc., també hi ha hagut una evolució en qualsevol altre àmbit respecte a quan hi havia precisament governant l'ultradreta, llavors podem connectar-ho una mica. Us anava a dir que ara arribàvem sí que a la part més complicada de l'entrevista, però crec que aquesta pregunta ha estat prou complicada, llavors ja esteu totalment escalfats, però és que ara ve a les preguntes ràpides del Jaume, on haureu de respondre el primer que s'us passi pel cap sense donar-li masses voltes. Així que, si us enfronteu, de moment la gent ho fa ràpid, sí que és veritat que som dos, llavors la dinàmica serà diferent, però com heu de respondre el primer que s'us passi pel cap, no ha de tenir gaire problema. No, no sé si ho fem per torns o no sé com fer-ho, o que... Una pregunta cada un, no? Una pregunta a cadascú, perfecte. Comencem, qui vol començar? Ella, sisplau. Jo? La Mary, perfecte. Estàs La música preparada? d'atenció, Xavi? Sí? Vale. Segura, Ho dic perquè anem molt bé amb aquest repte, no volem bueno, no volem que s'espatlli. A veure. Xavi, foquem música d'atenció. Perfecte. Mary, quin és el millor consell que t'han donat? Fes el que vulguis. Juanjo, què és el millor de treballar cuidant gent gran? Com t'estimen? Mary, què és el millor de treballar amb nens? L'empatia que agafes i el referent que et converteixes en ells. Juanjo, si haguessis de dedicar-te a una altra professió, quina escolliries? Bohemio. Mary, projecte del que estàs més orgullosa. Faga. Juanjo, què és el primer que faries si et toca l'Euromillón? Comprar faga. Mary, com t'agradaria que la gent et recordés? Com Mary, com el que sou. Juanjo, un mal hàbit que tens que t'agradaria canviar? Soc massa exigent. I Mary, quin t'agradaria que fos el titular d'aquesta entrevista? Ens ho hem passat molt bé. No és broma, que penso que han sigut els més ràpids. O sigui, heu donat les respostes més argumentades molt bé. Sí, sí, sí. Molt Bravo. bé. Molt bé. Us heu passat bé, que és el més important? Sí. Molt bé, molt bé. Perfecte. Sí. A nosaltres ens ha encantat que hagueu vingut, ens ha semblat un discurs superinteressant i superimportant i és per això que volem que deixeu una pregunta tan interessant com les vostres respostes per al nostre pròxim convidat. La deixa el mateix Juanjo, Sí. Vinga. Creus Et fica pressa, el tècnic et fica pressa. que la societat que està pujant ens pagarà les pensions? Sí, No ens ho preguntis a nosaltres! Andorra.
Vale, està molt bé. Sí. I, Mary, a mi m'agradaria que deixessis una persona que t'agradaria que vingui a Talents a Barcelona a que l'entrevistem. Home, jo crec que jo he ocupat un espai força ampli de l'entrevista, però el Juanjo té molt a dir i Juanjo té podem molt a treure dir, moltíssima cosa d'ell. La Podríem- veritat és que Perfecte. Ho podrem tantejar. Fer parte dos. Tu has passat bé com per tornar? O... Sí, de fet, avui m'he focat aquest embolic que diu, vine, Juan, pues tornarem. Ja sabeu que estic Perfecte. obert a parlar amb vosaltres. Talents a Barcelona ofereix sorpreses. Molt bé, doncs ja hem acabat l'entrevista. Esperem que us ho hagueu passat molt bé. Nosaltres, jo crec que sí, no, Maria? Molt bé, molt bé. I res, si voleu seguir recolzant-nos com a podcast, doneu like a les publicacions i feu-nos-ho saber per xarxes socials. Us enviem un petó molt gran. A la Adéu. pròxima. Paguen per a dos, Red 16, Red 16.